l'any que es començava a legislar sobre aquest tema... La Biblioteca El Molí ha acollit la presentació del llibre Trenqueu en cas d'emergència, de Carla Vall, amb motiu de la celebració del Dia Internacional per a l'eliminació de la violència envers les dones. Nosaltres sempre hem defensat que la biblioteca és un espai de trobada social i com a espai de trobada i a més que treballa amb la cultura i amb la informació, volem generar un espai de debat, de reflexió entorn al que som com a societat. No només es tracta de transmetre informació, sinó també d'elaborar-la i de generar coneixement. I el coneixement només s'elabora compartint. La Regidoria de Feminismes i LGTBI, juntament amb la Biblioteca El Molí, han organitzat l'acte en el qual ha participat la mateixa autora. Carla Vall, criminòloga i advocada penalista especialitzada en la defensa de víctimes de violències masclistes, ha recordat el motiu pel qual va escriure el llibre amb el subtítol Manual per a víctimes i supervivents de violències masclistes. Perquè pensava que era un gest de generositat que m'havien fet les víctimes depositant tot el que m'han ensenyat en aquests anys d'acompanyament i que la manera que tenia de tornar-los-hi era precisament donant aquesta informació, donant aquests coneixements traduïts d'una manera molt planera a totes aquelles que es poden sentir en una situació propera a la violència o dins de la violència i que necessiten ajuda externa, necessiten algú que les acompanyi en aquest camí sense que hi hagi un judici. Al seu llibre, l'autora parla de la recuperació i la reparació de les víctimes, la identificació de les necessitats i els serveis a la seva disposició i, fins i tot, l'obra inclou consells sobre què poden fer terceres persones per ajudar a la víctima. La majoria de víctimes es pensen que això els ha passat a elles perquè són elles i no a elles en tant que dones i a més pensen que el millor que poden fer és no dir-li mai a ningú perquè podrien ser rebutjades socialment perquè és el que fem com a societat, les estigmatitzem i jo penso que és molt important que els hi fem saber que els temps hem aconseguit que canviïn, que l'era del Me Too i del Jo et crec és inaturable i que per tant el que hem aconseguit entre totes és que puguem parlar. L'entrada a la presentació del llibre a Molins de Rei era lliure. L'acte ha comptat amb l'assistència de Jessica Revestido, regidora de Feminismes, i Xavi Paz, alcalde de la vila. Carla Vall ha expressat el seu agraïment per la rebuda de la seva obra. Ha estat preciós perquè he rebut missatges des d'adolescents que han pogut confessar a les seves mares què és el que els hi havia passat, què és el que els hi havien fet, fins a dones molt grans que l'han regalat per les seves netes, que l'han llegit juntes, que elles mateixes han pogut identificar violències i ho han pogut explicar a les seves filles, per exemple. I jo penso que si ha servit per un diàleg intergeneracional és un regal increïble. L'autora ha volgut expressar de manera amena i comprensible les violències masclistes i els elements socials i individuals que ens porten a ser potencials víctimes i agressors. L'obra de la Carla està disponible a les llibreries des del passat mes de març.